Bé, doncs molt bon dia a tots, moltes gràcies per haver vengut. La convocatòria d'aquesta roda de premsa era per xerrar de malla, però també, i segons eh, degut a unes notícies periodístiques que han sortit relacionades amb l'ESMAP, doncs també els vull dir que també tindrem unes intervencions eh, per xerrar de l'ESMAP. Bé, bueno, primer de tot vull xerrar del de tema relacionat que va sortir l'altre dia, a un pla extraordinari que nosaltres convocam per posar en evidència la gestió de la senyora Neus Trujolls, Neus Trujol, com a presidenta de e Palma està més bruta que mai, Palma està més tots que mai, en un any eh, hem perdut tres banderes blaves d'esquadres que teníem i tenim greus problemes d'abastiment d'aigua o pot ser que entenguem eh, problemes de sequera. Bueno, dit això, per desmuntar un plenari, l'altre dia vam và veure com se volia mascarar aquest plenari traient una documentació, traient una carpeta, que els he de dir que a hores d'ara nosaltres no tenim cap còpia de actes que estaven a dintre d'aquella carpeta. Nosaltres vàrem demanar el mateix dia del plenari una còpia, una fotocòpia de totes aquestes actes i no l'hem tenguda. Sí que els he de dir que eh, ahir vaig xerrar personalment amb la senyora Neustadial, perquè ho havia intentat des de fa dos dies i ahir al final vaig poder xerrar amb ella i em va dir que no feia comptes de nos cap còpia d'aquesta documentació perquè avui de matí autorien a Fiscalia. Jo li vaig dir que creia que nosaltres, tenint una persona, un membre al Consell d'Administració, havien de tenir còpia de tota aquesta documentació. Ni l'os que avui mateix hem fet una sol·licitud d'informació, hem fet una sol·licitud d'informació a un altre PIB formal que Eh, volem que se li entregui a la senyora eh, Maria José Bausà, membre del Consell d'Administració de Malla, una còpia completa de tots els expedients que s'ha duit a Fiscalia, perquè creiem, que, com a membre del Consell d'Administració, té dret. Una vegada he dit això, miri, l'altre dia va ser un espectacle terrible, un espectacle que jo crec que en política no s'hauria de produir. Tu pots donar una informació, però la si informació s'ha de donar d'una manera centrada, i no calumniant a la gent. Calumniar no pot sortir gratis. I en política tot no val. A la seva inter primera intervenció per xerrar de pintades i per xerrar de trastos, la senyora Neutruiol treu aquesta carpeta. I la seva primera intervenció acusa directament a dues persones que no podien defensar-se ni tenien cap tipus de defensa, ni jo els de podria defensar perquè no tenien cap tipus d'informació ni cap tipus de coneixement, de donar ordres concretes per anul·lar unes sancions. No diu ni quantes, ni quines ordres, ni quines sancions, no diu res. Després resulta que aquestes coses se van refredant i m'ho van donar en compte que estem xerrant de sancions administratives lleus, com no recollir una merda d'un canet. Com dur una, un canet o, o, una, o, o un animal sense la correspondent corretja. Com no va posat la bossa de fens allà on el contenedor que toca. No vull llevar importància a totes aquestes sancions. Vull dir, hi ha una normativa que s'ha de complir i evidentment les normatives s'han de complir. Jo no vull llevar importància. Ara, el que no pot ser és que se tregui una carpeta quan després d'avui sabem que tot això li dic, que ja ho sé, per informacions periodístiques, perquè la senyora Neus Trujola ahir me va dir que tot eren sancions administratives lleus, que la gran majoria d'elles o totes d'elles havien prescrit perquè en el mig any, si no se tramiten, doncs prescriuen, i que totes aquestes sancions lleus han sabut avui que se venien duent a terme per els propis empleats de Malla, des de l'any 2000 o 2001. És a dir, que quan hi havia qualsevol empleat de malla que potser a un familiar seu, a qualcú seu, pel que han sabut, li havien posat una petita sanció per no treure la bossa de defens a una hora que tocava o per treure una bossa de defens orgànic a una hora que no tocava, potser li demanava com a favor personal una persona determinada. Han sabut això. Bé, tot això no se conta, tot això no s'informa. Se treu una carpeta i se diu que això era un ordre expressa. Després, evidentment, el regidor i les dues persones afectades que se van veure per aquestes acusacions fermes, gravades, que les tenim tots en esplanari, Pues han fet una nota de declaració. Han dit que no han donat cap ordre, que no tenien coneixement de l'existència d'aquesta carpeta i que tot això s'haurà d'aclarir. I que nosaltres som els primers en voler que s'aclaresqui. Tema fiscalia. Escolti'm, li haurem d'explicar a la senyora Neutroial el procediment. Mirin, quan tu estàs en una empresa pública, en una regidoria, i vostè se troba una carpeta que pot ser sospitosa d'anul·lació d'una sèrie de sancions lleus o no lleus, mos és igual, Vostè, si té sospites que puguin anar a la fiscalia, no ha de fer cap investigació. No té per què manipular la carpeta. No té per què fer cap ús d'aquests documents. Vostè informa a la fiscalia. Tot d'una. Tot d'una. Ho va fer l'equip anterior, informar a la fiscalia, quan va considerar que ho havia de fer. Per què no ho va fer ella tot d'una? Perquè no feia comptes fer-ho. No feia comptes fer-ho. Volia fer ús, únic i exclusivament, per fer una bomba de fum a dins d'un plenari. I que aquesta bomba de fum en forma de carpeta tapàs la seva mala gestió. Era l'única utilitat que tenia el show que vàrem veure l'altre dia. Perquè sé qualsevol tipus de conseqüències. Escolti'm, ja ho diran els jutjats. I ho dut i tot donen els jutjats. Ella no té per cobrir, ni mirar, ni investigar. No. Vostè dugui, cridi a la fiscalia i li digui, escolti'm, ho venen a recollir o els ho enviem. I potser la fiscalia li diu, vostè no faig no fai cap menció pública, vostè no fa una roda de premsa, m'ho deixin investigar. I és Fiscalia qui vol investigar, normalment, els documents que s'aduen a la Fiscalia. És així com es fan les coses. Què pensant nosaltres? Que jo no faig comptes d'euro. De fet, en el mateix plenari, també està gravat, deia, no, és que possiblement no hi ha res que du Fiscalia perquè eh, són temes administratius, prescrits i crem... No, mira, escolti'm. són coses que, que encara no tenim constància, però ho han demanat i esperem que la senyora Maria José Pausà, que sí, és membre del Consell d'Administració, li donguin tota aquesta informació. Nosaltres som els primers que volem que tot això s'aclaresqui. Nosaltres som els primers que volem que aquest equip de govern faci una bona política. Nosaltres som els primers que quan plantegem tant un plenari o unes proposicions en un plenari, ho feim en sentit positiu i ho feim de cara a la millora del nostre únic interès, que és Palma. No en tenim d'altre. Ens donar compte que és una dinàmica habitual voler dur a jutjats les campanyes electorals. I ens donar donat compte que ja estem en campanya electoral, tant per la de Maia com per l'avui de ESMAP. Dit-los que si me volen fer qualsevol pregunta quan acabem aquesta roda de premsa estic a la seva disposició per que em facin les preguntes que vostres considerin. Nosaltres, quan tinguem tota la documentació, també ens reservam per a qualsevol tipus de mesura, però ara, en aquest moment, el que m'agradaria és que la senyora Neutriol donés tota la informació que és quantes actes hi ha, quins noms hi ha, què és el que apareix i què és el que hi ha. I de què estem xerrant? Perquè no se pot estar xerrant tot el temps de corrupteles amb el paper. No ho aguantarem que se faci en el nostre nom, eh? que ho tingui ben clar. No s'apengi perquè són des PP o entenem que aquesta senyora no pugui tirar terra damunt quan li doni la gana per tapar la seva nefasta gestió, que quan li va dir l'altre dia a una empresa privada l'hauria entret. Té la sort que no està fent feina a una empresa privada. Segurament una empresa privada no tindria mai una possibilitat de gestionar una empresa com la que està gestionant. Perquè el que va quedar demostrat l'altre dia és que no voler donar compte de la seva gestió. El que va quedar molt demostrat l'altre dia és que la gestió de Malla li ve molt grossa a la senyora Neus Trujoll. Passant en el tema de l'ESMAP, també els he de dir, els vull informar, ara ja li donaré la paraula al regidor Álvaro Gijón, perquè xerri del tema de però a més els vull informar que avui sol·licitarem a l'empresa pública ESMAP tota la relació d'ús de targetes de tots els regidors o i sigui, de tota una sèrie de càrrecs des de l'any 2007 fins ara. Avui entrarà aquesta petició de documentació. I ara li dono la paraula al senyor Álvaro Gijón. Gràcies. Gracias. Buenos días. Hoy sale una, eh, una noticia en un medio de comunicación en el cual se habla de un uso fraudulento de tarjetas de la Sociedad Municipal de Aparcamiento. Tarjetas que, por otro lado, vienen entregadas a la oposición y al Gobierno desde el año 2001. Tarjetas que en ningún caso eh, son consideradas como un privilegio, sino como una herramienta de trabajo. De hecho, eh, actualmente... Directores generales y asesores eh, y funcionarios destacados, eh, por ejemplo, tienen plaza de aparcamiento en la cuarta planta de la Gerencia de uh, Urbanismo y nunca se ha considerado que eso fuera un privilegio sino una herramienta de trabajo. Curiosamente, eh, se habla eh, de esta información, sale esta información, cuando el Partido Popular ha hecho una serie de denuncias concretas a precisamente el regidor que saca la información de las tarjetas. Eh, el Grupo Popular ha presentado denuncias y reclamaciones por la subida de las tarifas del SMAP, ha presentado su queja por la eliminación de las plazas de la catedral, ha presentado una queja también y una proposición para los coches oficiales del Parlamento, que sí es un privilegio frente a los ciudadanos que aparcan delante del Parlamento. Hemos denunciado el fraude en la selección de conductores de la MT y, curiosamente, también hemos denunciado robos en los aparcamientos del SMAP. Y da la casualidad que el único nexo en común que hay en todo esto es que el regidor es el mismo. Un regidor que está demostrando que no está acostumbrado a las críticas, está demostrando que eh, vale todo y que además está eh, poniendo en, en, en tela de juicio el uso que se está dando de algo que, como digo, se lleva viniendo, eh, utilizando desde hace bastante tiempo. No solo eso, sino que además la información que está dando es falsa. Y ahora yo hablo en lo que a mí me afecta. Mi coche no ha estado nunca 10 días en el aparcamiento de Antonio Maura. Nunca. Y como nunca ha estado, el regidor tiene un problema. O ha mentido o no ha contrastado la información. Lo cual no me extraña, porque si el regidor no es capaz de decir cuánto le ha robado los empleados que ha des despedido en los últimos días en el smap es normal que no sepa ni siquiera quién ha entrado o ha salido en el aparcamiento. Le voy a poner un ejemplo de lo que pasa cotidianamente en la Sociedad Municipal de Aparcamientos. Y además, como la información que sale hoy en el diario de Mallorca habla específicamente de una fecha, que es el Día de las Baleares, le diré lo que pasa eh, habitualmente. Y, y además, curiosamente, el Día de las Baleares. Yo, por ejemplo, entro por las mañanas en el aparcamiento con mi tarjeta y el lector detecta que he entrado. Pero cuando llega la hora de la salida, sobre todo en momentos cuando hay avalancha de gente, y el Día de las Baleares es uno de ellos, en el cual está toda la gente por el centro, normalmente, y además reconocido por el regidor, puesto que eso es lo que ha eh, demostrado que no tienen control de cuánto les están robando, los encargados de los aparcamientos deciden abrir la barrera para que salgan todos los coches. Curiosamente, yo he entrado por la mañana, me ha detectado la entrada, pero cuando abre la barrera... No hay nada que detecte la salida del vehículo. Por tanto, hasta que vuelven a hacer otra limpieza de lo que son los registros, o hasta que vuelvo a entrar y vuelvo a salir y entonces supongo que compensarán, no saben el tiempo que ha estado. Porque yo nunca he estado 10 días en el aparcamiento de, de Antonio Maura. Nunca. Y eso es falso. Y con esa poca rigurosidad, una persona no puede poner en tela de juicio el uso que se está dando de esos aparcamientos. Segundo, los aparcamientos cuando se han utilizado es para el trabajo que tenemos que hacer o que venimos haciendo normalmente. Me llama la atención, porque además también lo dice el periódico, que a ellos les llama la atención que yo estando en condición de eh, asalariado por dietas en este ayuntamiento, parece ser que solo puedo utilizar el aparcamiento los días que tengo pleno o los días que tengo que comisiones. Por tanto, entiendo que si yo me reúno en mi partido o me reúno en mi grupo municipal, como por ejemplo hoy, eh, no puedo venir al, al ayuntamiento. Porque como estoy en dietas, se supone que solo tengo que venir cuando uh, tengo un pleno, que es por lo que realmente se me está abonando a mí mi, mi salario. Cuando la realidad es que yo estoy aquí en, en, en los días que tengo que estar y otras veces estamos reunidos con vecinos o otros días estamos reunidos en el partido y se está haciendo uso del, del aparcamiento. En la legislatura pasada, y me llama la atención que además eh, sea tan imprudente el alcalde, cuando él sabe perfectamente que... Uh, Hace menos de dos años o tres años y medio, cuando estábamos gobernando nosotros, los regidores del Partido Socialista pidieron específicamente dos regidores que estaban en dietas, que es el señor Alcover y la señora Yolanda Garbi, pidieron específicamente el uso de las tarjetas. Curiosamente, y si el que quiera puede hacer una investigación más exhaustiva, eh, comprobará que algunos de los regidores vivían en la zona centro y utilizaban el aparcamiento como si fuera su aparcamiento particular, cosa que nosotros ni siquiera hemos puesto nunca en duda, porque aunque lo utilizaran no como aparcamiento particular, sino porque si tenían que hacer un desplazamiento a cualquier sitio y luego tenían que venir y tenían que poder hacerlo con agilidad y aparcar para luego venirse al, al ayuntamiento, es una cosa que es normal. Es que eso no es un privilegio. Porque ahora ya vamos a entrar en, en, en detalles de privilegios. Los teléfonos móviles que tienen todos los, los miembros del equipo de gobierno. Pregunto, si miramos los listados de los teléfonos móviles y hay una llamada al padre, a la madre o a la pareja, ¿es un uso fraudulento del teléfono móvil? ¿Hay que quitar los teléfonos móviles por eso? ¿O es una herramienta de trabajo? Hay funcionarios que tienen teléfono móvil, hay funcionarios que no tienen teléfono móvil, ¿eh? hay funcionarios que tienen aparcamiento y hay funcionarios que no tienen. Todos los miembros del SMAP tienen... Uh, plaza de aparcamiento, por ejemplo, todo los per el personal del ESMA. Y algunos funcionarios, como digo, lo tienen. Aquí al final eh, lo que están demostrando es que tienen, eh, como digo, muy poca sensibilidad. Esto no beneficia a nadie. Lanzar esta idea de que, uh, además, es una idea torticera porque están dando a entender que solo el Partido Popular hace uso de algo que ellos, curiosamente, han dejado de utilizar en abril, curiosamente coincidiendo con la investigación del robo. Lo hace el, el Partido Socialista, no dice nada a nadie, no dice nada a los medios, espera a que se haga el Pleno, espera a que saquen la información para decir nosotros ya lo hemos dejado. Pues yo quiero saber cómo lo han utilizado. Yo quiero saber quién tiene acceso al aparcamiento y queremos saber eh, en qué condiciones. Y luego también decir que cuando esto se ha entregado, se ha entregado con la mejor voluntad por parte de quien ha estado gobernando, sea el Partido Popular en el pasado o el Partido Socialista, entendíamos nosotros que ahora. Pero viendo cómo han hecho el uso de, de esta información, es evidente que eh, lo tenían todo preparado. Porque ahora dar la sensación de que nosotros estamos haciendo un uso fraudulento de, de los aparcamientos cuando eh, al final vienes aquí eh, para, para venir a trabajar, no lo haces para, para otra cosa. Pero además, como digo, eh, falso. Y yo quiero eh, reiterar que nunca he estado 10 días en el aparcamiento, nunca. Porque no puedo estar sin coche. Si vivieran en el centro, todavía tendría sentido. Pero yo vivo. Eh, fuera de la vía de cintura. Por tanto, es imposible que haya dejado mi coche, es que no lo he hecho nunca. Antes de poner en, en, en esta información y sacarla, deberían de haber comprobado. Y vuelvo a decir lo mismo: si no son capaces de saber quién les ha robado ni cuánto les ha robado, han perdido demasiado tiempo en saber cuánto uso hemos hecho los regidores del Partido Popular y es muy, uh, muy poco ético que ni siquiera hayan sido capaces de decir. Miren, a lo mejor mm, hemos cambiado de opinión. Esto nosotros consideramos que es un privilegio, nosotros decimos que no. Pero si consideran que es un privilegio, que se hubiera dicho desde el primer momento. No hemos hecho absolutamente nada que no se haya venido haciendo en los últimos años y para uso exclusivamente del trabajo. Y ahora Antonio Roca también tiene algo más que decir sobre este tema. Sí, muchas gracias. Buen día. Uno pena. Es mi estreno de de prensa en esta institución, en este ayuntamiento. a un lloc on jo havia arribat amb il·lusió, amb ganes, i on així ho he demostrat durant aquests mesos, en què m'estic prenent la meva feina com a regidora en sèrie, en què he presentat i intent presentar sempre propostes en positiu, perquè crec que tant des de la posició com des de l'equip de govern se pot aportar per millorar, per millorar el benestar de la ciutadania, i així m'he pres i he, he fet feina en aquest sentit. I una pena que avui eh, hagi d'arribar aquí desmentint una informació totalment falsa que ha donat el govern de la gent. Una llàstima que el meu estreni sigui per desmentir una falsedat rotunda. Falsedat rotunda perquè jo mai, mai he fet ús de la targeta de Smap de l'Ajuntament. Mai, mai he utilitzat aquesta targeta. Jo ahir vespre, personalment, vaig telefonar al regidor, ahir vespre, abans que sortís aquesta informació, i així li vaig explicar al regidor. Li vaig explicar que aquesta informació que estava donant era totalment falsa perquè jo mai he utilitzat l'estrageta de l'ESMAP. I avui, a premsa, igualment he hagut de llegir aquesta informació. I a mi me preocupa. Me preocupen dues coses. Una, que l'ESMAP no té cap control de qui entra i qui surt d'allà, no ho sap i em preocupa el tractament de les dades que s'està fent, el tractament de les dades personal que s'està fent des personal d'aquesta institució. Són dues coses que em preocupen. Evidentment, durant, davant totes aquestes falsedat que s'ha omès en nom meu, jo m'he assessorat jurídicament, m'he assessorat jurídicament i prendré les mesures legals que siguin oportunes perquè això s'esclarifiqui. Perquè vull saber, ara ja com que ho han destapat i els ha sortit malament, perquè com dic, han dit mentides. Ara ja vull saber què ha passat. Què ha passat amb la meva targeta? Si la meva targeta no ha sortit de dins un calaix, vull saber per què idò, hi ha una targeta en el nom d'Antònia Roca que diuen que fa sus que ha sortit a premsa. Ara ja vull saber jo. Vull saber quina matrícula és que està vinculada a aquesta targeta. Que, com repetesc, en cap cas és la meva. Què ha passat? S'han creuat les targetes? Hi ha una suplantació de personalitat? No ho sé. Si és així, faré una denúncia per suplantació de personalitat. Però espero que en la mateixa rotunditat que s'ha donat aquesta informació per part del regidor, espero que en la mateixa rotunditat pugui rectificar i donar la veritat i comprovar, quan no pot ser d'una altra manera, la informació que estic donant, que mai he utilitzat aquesta targeta. I reitero, que esper que en la mateixa rotunditat el regidor surti a desmentir aquesta informació i que digui què ha passat amb aquesta targeta. Moltes gràcies.